Unes instruccions sobre el programa editor de circuits electrònics FreeSync. Anem a buscar-lo i executar-lo, com sempre. Busquem en el menú i l'executem. Bé, aquest és el programa. Aquestes 5 pestanyes són perquè FreeSync, a més de fer prototips sobre una protoboard amb components reals, amb dibuixos de components, diguem, que semblen reals, també serveix per fer esquemes, per fer circuits impresos i per programar els Arduinos que pot portar el FreeSync, que podem fer circuits, prototips per Arduino. Però nosaltres aquestes 3 pestanyes no anem a gastar-les. Per fer zoom, per veure els components o el prototip que nosaltres estem fent, podem utilitzar aquesta barreta que n'hi ha ací baix, o podem en control i la rodeta del ratolí fer zoom. Els components els arrosseguem d'esta part d'ací, que tenim una sèrie de components dividits en categories. Tenim la categoria core, que són els components bàsics, i d'ahí anem arrossegant-los i anem canviant-los. N'hi ha components que tenen certes famílies, diguem. Jo, per exemple, el puc canviar ací a un component d'aquest altre estil. Les patetes dels components, primer s'imposa damunt, em donen ajuda. Per exemple, està dient que això seria el col·lector d'aquest transistor PNP, i també les puc estirar per a connectar-les al puesto que vulgui. Així ens indicarien que aquesta pateta ara mateix estaria connectada en tots aquests forats de la protoboard. També puc la resistència, per exemple, canviar-li el seu valor, i els colors, les bandes de colors de la resistència reflexen el valor real que té aquesta resistència. També les pates de la resistència les podria allargar i podria també girar els components en per exemple, posar-les verticals o de qualsevol altra manera. Per eliminar components els seleccione i tecla suprimir, o els envolte per seleccionar varis i tecla suprimir, i també els elimine. Per buscar-los, com dia, perquè n'hi ha ahí milers de components, tenim aquesta categoria. El que tenim que fer és buscar-ho en anglès, perquè si ho posem en espanyol o en valencià no troba res. El programa està completament en anglès. Si jo, per exemple, vull buscar un pulsador, doncs en anglès, ahí me'ls trau. Per fer el circuit del Power Clone necessita uns mòduls que no venen, uns components, volia dir, que no venen per defecte dins de FreeSync, els he d'importar. Els components o parts que importe passen a la categoria main, els meus components. Per a fer el Power Clone necessitem la bateria 18650, que ja l'havia importada, l'Step Up, que és este d'ací, i necessitaríem el carregador. Els components estan en el vostre Aules. Si anem a Aules, us he posat una carpeta que posa així parts addicionals FreeSync pel Power Clone. Tindria que entrar dins i ahí estan els 3 components que porta el Power Clone: la bateria, el Step Up i el carregador. Li clicaria i el descarregaria. Com ja ho he fet abans, no cal que el descarregui. Per a importar-lo dins del FreeSync, com dia, és des del menú importar, o també en el botó dret. En el botó dret, importar. Anem a la carpeta baixades i així tinc el TP4056 que m'havia baixat. Els components per FreeSync tenen tots extensió FZPZ.
pues, la baixa i ja el tindria així. Volia dir l'òbric en comptes de la baixa. Si l'arrastre ara a gastar-lo. I una coseta que no he explicat dels cables. Per connectar les coses amb cables, jo, per exemple, recordeu que el BMAS el tinc que connectar en un cable així al positiu de la bateria. Pues simplement em poso ahí, veieu com ha eixit el cursor de com si fos una bobina de cable. Ara aprete i sense soltar junte aquestes dues coses en un cable. Com el cable de ser roig, pues tenim-lo seleccionat, me'n vaig a les seves propietats i el canvie a cable roig. Una vegada tinc el cable, si jo pique, puc posar-li punts de doblegar-se, vale? I que es puc llevar amb el botó dret. Vale? I també si a la vegada que pique i arrastre prèviament apreta la tecla control, el cable el que fa és corbar-se. En comptes de doblegar-se, es corba. Aleshores tindria el BMAS connectat així, ara tindria que connectar amb el negatiu i de color negre. Vale? També el podria doblar una miqueta per a conduir-lo d'una manera més real. Si veieu la eixida positiva tindria que anar a la entrada positiva, però queda com al revés. Vaig prèviament a agafar este component i en el botó dret el gire 180 graus per a que els pins d'entrada estiguen així a l'esquerra. Ara sí, del positiu a l'entrada positiva i de color roig, i després el reconduiré el cable, el doblaré. I el negatiu té que anar a l'entrada negativa, però recordeu que tenim que posar enmig l'interruptor. Anem a fer-ho, primer els connectem, canviem el color i el fem llarg en una que es doble així, que tinga un punt de doblar, i així el corbem en la tecla control, vale? El corbem una miqueta i així també. Vale, més o menys així ens donaria indicació. Recordeu també que també hem de soldar uns cables per a l'eixida. Pues el posem, ja que tenim el color negre, i li canviem el color a roig. Bé, una vegada fet el guardaríem. Quan el tens fet el circuit, normalment, encara que maneges els components, els cables queden connectats, que això és una bona cosa per a reordenar-ho i que quede, no sé, una miqueta millor. Pues, com dic, el guardaríem. Vaig a guardar-lo en la meva carpeta documents. Vaig a matxacar este que tenia d'abans. I també heu de recordar que ara, quan tanqueu el programa, vos demanarà que si vols guardar les parts, els components que acabeu d'importar. Li teniu que dir que sí, i li teniu que dir que sí també a que guarde el MyParts que heu fet. I això és tot.